veure, jo el que sí que estic parlant és que moltes vegades qui té els interessos de que el gran comerç estigui obert són justament les grans cadenes. I nosaltres hem de pensar que si volem que el xicotet comerç puga competir en igualtat de condicions en el gran comerç, si volem que competisca, tindrem que tindre algun dia de descans el xicotet comerç. Nosaltres apostem per un comerç de proximitat. Entenem que les persones tenen molt de temps per anar a comprar, però el que no podem estar és afavorint sempre els interessos del gran comerç, que voldria estar obert sempre, en molts casos, en uns salaris molt baixos, i no pensem mai en afavorir el xicotet comerç. Sí, el xicotet comerç mor, les nostres ciutats comencen a morir una miqueta. I per tant, en defensa del xicotet comerç, en defensa dels treballadors, en defensa de la conciliació dels treballadors en sa casa, entenem que l'apertura d'establiment ha d'estar regulada. Temps.